Marc. Marc? Sí, no, espera, que no estic punxat, la gent no em veurà. Ara ho començaran a veure. Ara, Ariadna, que s'han de posar les càmeres de puesto, perquè no puc començar a parlar. S'ha de col·locar aquí les festes de Sants, La que Mònica són m'està d'ahir. dient, no arribem, no Els hi hem arribem. jugat una mala passada. Primer, les festes de Sants, sisplau, Bon dia, que envieu-me aquest fabulós Minimal plasma. 21, sí, sí. Però si ahir vaig veure una cosa molt semblant, de la fe i les flores Que azules. sí, ho estàvem comentant ara. Però encara no arribem fins aquí. Ahir hi havia 3 grans esdeveniments a la Festa Major de Sants. Primer, polèmica. Tongo en els carrers, a la decisió de l'engalanament de carrers. Ha guanyat el carrer Finlàndia, no? Sí, però molta polèmica, com ho veuràs. Segona polèmica. Ahir La Vanguardia, pàgina 2, reivindicava que Núria Feliu, després de 70 anys d'edat, potser que ja li toca ser pregonera. No ha estat pregonera mai. No ho ha estat. Avui també ho averiguarem amb la pròpia Núria Feliu. I tercer gran esdeveniment, el concert més majoritari de la Festa Major de Sants, que era anem a veure. De la Fe i les Flores Azules. Comencem Per on veient comencem? què passava a Sants. Doncs un barri que agafa el testimoni de la Festa Major de Gràcia i engalana fins a 13 carrers. Val a dir que jo que he vist a les dues festes, en quant a engalanament de carrers, s'hi posen més els de Gràcia. Els de Sants és una festa més familiar, també s'hi esmercen molt, com veus aquí, diferents carrers, però ahir el millor va ser la gran polèmica. T'estàs gairebé tot un any engalanant carrers i al final guanya l'altre. I aleshores va haver-hi kids de Tongo que vam poder registrar nosaltres. Vam anar al Parc de l'Espanya Industrial a veure. Però primer us ensenyaré quins són els 3 carrers guanyadors. El tercer va ser... Ui, Canalejas, aquest, el del Far West. Aquests van anar a fer una emprenyada, nen. Aquests van ser els de Tongo, perquè van fer aquí el Far West, va sortir el xèrif i va dir, començaré aquí a repartir brega. És a dir, ells esperaven guanyar, vaja. Esperaven guanyar, van fer bingos aquí. També vam parlar amb un senyor que va guanyar el bingo, goita, 250 euracos aquí, però bueno, això ho deixarem per després. Primer anem a veure quins són els 3 carrers guanyadors. El tercer, Avatar, el carrer d'Alcolea. Cada any fan una pel·lícula i aquest any van fer la pel·lícula més taquillera de l'any. Jo el que passa és que vaig estar buscant avatars i no els vaig trobar, els de blau. I després, per casualitat, me les trobo pel carrer passejant. Dic, nenes, aneu cap al vostre carrer, que sou les avatars, i us trobo a faltar. Eren veïnes al carrer Corea. Sí. Segon premi, aquí, al carrer Rosers. Van fer van abocar una mena d'hostal del segle XIX i van fer havaneres, també, molt nostrat, i cada nit hi haurà actuació grans. Al carrer Rosers tenen grans actuacions. I van tenir Lluís Aguilé, que en pau descansi, pobret. I el primer carrer, el guanyador, Finlàndia. Molt bé, vam parlar amb el president de Finlàndia després, veuràs, Pol, el del carrer Finlàndia, i van fer una vocació de... I aquí, escolteu. Sentiu Tongo. Ai, Ariadna, abuela, que posa l'orella, que han cantat Tongo. Aquests són els campions, carrer Finlàndia, que estan molt contents, però de fons se sentia Tongo. Després parlem amb els guanyadors i els perdedors, però el gran moment de la nit, el Parc d'Espanya Industrial, a les 10 de la nit, aquí la regidoria se'ls va gastar i va posar els grans de la fe i les flores azules. Sentim-los una mica, si us sembla. Vinga, va. Aquest duet que van ser un trio, però el Marc Barregina va deixar, el Facto va deixar, i ara són només de la fe i les flores azules. Han fet un nou disc versus les trompetes de la muerte, i volem sentir-los a tots una mica, però anirem per ordre, Ariadna. Primera polèmica del dia. Núria Feliu, col·laboradora d'aquest programa. La Vanguardia denuncia... La Núria. Que amb 50 de carrera, 70 anys a les seves esquenes farà l'any que ve, encara no ha estat pregonera del seu propi barri. Ho ha estat l'Amparo Moreno, que la va reivindicar, ho va ser l'any passat la Lloll Beltran, que va imitar la Núria Feliu. Per tant, què està passant? Núria, explica'ns-ho, i de pas també fica cullerada en aquesta confrontació entre Gràcia i Sants. Parla, Núria. Sants, a diferència de Gràcia, ha conservat aquesta cosa de fer els guarniments i fer la festa per la gent que fa els guarniments i la festa, per la gent del carrer. Cosa que em fa molta il·lusió que ara els de Gràcia facin una reconversió i diguin, ei, s'ha de fer més coses per la canalla, per les famílies, etc. Lo important són que faré 70 anys, els 70, i 50 dalt dels escenaris. L'any vinent... Potser et tocarà ja per fi ser pregonera de la festa major del teu barri? Jo no sé què dir, perquè és que sembla que no... Home, em tocaria, sí, perquè amb tants anys de festa major i que no m'ho hagin demanat mai em sap molt greu. Però bé, si es fa, es fa. I si no, allà a la terrassa de casa meva, aquí a la plaça de Can Mantega, sortiré al balcó i faré un pregó. Clar que sí, pobra dona, que al final se'l fa sobre el pregó. Un dia pregonarà que se'n va a rentar les dents, perquè té ganes de fer pregó, la Núria Feliu. No ha estat ambaixadora de Sants, que és un altre càrrec. Sí, però home... Ja li toca, Potser ja li tocaria, no, fer el pregó. No he posat la part on ella diu que hi ha Elvira, però això ja ho deixem que ho digui ella. El que és estrany és que no l'hagi fet
Encara. Encara. Li tocarà. Jo crec que l'any que ve, amb això dels 50 anys d'escenaris i 70 d'edat, li tocarà. Però vam parlar també amb els de la Fe Las Flores Azules, grans fans d'aquest programa, que els esperem aquí en aquest plató, estan a punt, però nosaltres vam poder abans parlar amb ells amb aquest to estiuenc que tenen, aquestes cançons, aquesta poesia cantada que jo li dic, i vam voler escoltar una mica a l'Helena i a l'Òscar. Llocs com aquests ens serveixen per ampliar el nostre públic, no? Molta gent s'apropa a concerts com aquest de Festa Major, s'apropa per saber què està passant, qui està actuant, i molta gent de la que vindrà avui segurament no ens coneix o no ens coneix gaire, i és una oportunitat perquè ens coneixi gent, que vingui gent nova, no? Tomàs Molina és una cançó que... Mira, no toquem els directes, de moment. De moment no l'estem tocant. Però sí que és una cançó que és bastant divertida. És una cançó amb molt de sentit de l'humor, en la qual invoquem el Tomàs Molina, que és un icona pop. És un personatge molt important aquí a Catalunya. És una icona pop, tothom la coneix. I com és l'home del temps, l'invoquem perquè aturi el temps. La fórmula de l'Òscar rapejant i jo cantant les parts melòdiques, crec que això també és l'etiqueta que defineix molt el grup. Però sí que és veritat que les lletres és una part molt important i sempre intentem ser molt quotidians, explicar molt coses del dia a dia, no? Que crec que, a més, és el que ha fet que la gent se sentís molt identificada amb el grup, que són lletres molt properes, molt coses que ens passen a tots. I tant. Li hem de preguntar al Tomàs Molina si això de la icona pop li agrada o no. Potser d'aquí 20 anys tu ets icona pop, també, Sí, Ariadna, i et dediquen una cançó... Està molt bé aquesta cançó, i l'últim disc, Versus les trompetes de la muerte, està molt bé i és molt recomanable, i en directe guanyen. A més tenen aquest to, que parlen sempre de menjar. A mi m'aboquen menjar, sempre parlen de paella, popeye de limón, carajillo, no sé què, sempre parlen de coses naturals. Molt I xulos. la gent de Sants, què en deia d'aquesta festa? Home, hi ha un cacau, mira, tinc. Espies de Gràcia que van anar a guaitar i a seguir amb el pique, ja ho veureu. Tinc el president de Finlàndia, el guanyador. Tinc els perdedors que munten un ciri i tinc també un senyor que guanya un bingo. Ei, va, Tot som-hi. això amb aquestes declaracions. A Gràcia, sí, porta molts anys fent-ho. La tradició és les primeres festes, com si diguéssim, de l'any, per començar l'any després de l'estiu. I després, bàsicament, perquè el tema guarnits jo crec que és molt millor que el de Sants, és molt més elaborat, són més carrers, i no ho sé com funciona exactament a Sants, però nosaltres fem molta pinya entre els carrers. Bingo! Mestre, li acaba de tocar un bingo a vostè? Un bingo avui i ayer un altre. Quants calés ha guanyat? 240 euros. Ensenyi els calés, escolti. Caram! Mira, doncs aquí, mira. I vostè és d'aquí, veí del carrer de Canalejas? D'aquí del 12. O sigui, a vostès els ha tocat bingo 2 vegades. Dos Amb el vegades. premi al carrer i els calés. I els calés, sí senyor. La forma de votar ha de canviar, o sigui, ha de ser la gent del poble qui voti, gent que no sigui de cap carrer, o sigui, una senyora que passa, que va al mercat i li dic, miri, a l'agost està conforme amb venir gent que només tingui ulls a la cara i valori, tant en la nostra feina com la d'altres comissions que han estat molt malament valorades. Estem amb el president de Finlàndia. Sí, Vull dir, el carrer. del carrer Finlàndia, sí. Campions aquest any. Campions aquest any, sí. Llegir obre els ulls, és una mica una al·legoria als contes, als llibres, el fet de llegir, ¿vale? I la veritat és que porta molta feina, perquè tots els llibres que estan penjats tenen molt detall i porten molta feina amb el de treballar el pòrex, etc. Carrer Finlàndia guanyador, emprenyats els altres, diuen que votin tots els transeünts, que Escolta, votem ja tots. tornaran a guanyar l'any vinent, no? Sí, sempre guanyen els mateixos. Verdi a un lloc, el Colé a l'altre, són de repartir. En fi, jo soc partidari que voti els transeünts, que tu i jo podem votar, Ariadna, Pol, per exemple, i aquests jurats especialitzats. Però, en fi, Festa Major de Sants, que durarà tota la setmana i que podeu anar a gaudir de carrers i de festa. Marc, fins demà. Fins demà. Gràcies, adéu.